Quan viatgem visitem catedrals, esglésies, places, carrers de 3, 4, 500 anys. Però sabeu que a Barcelona hi ha un mercat de més de 600 anys i encara està actiu? Benvinguts als Encants Vells de Barcelona. Anem? Agafeu-vos un calma, perquè en aquest mercat hi ha més de 500 comerciants en un espai de més de 15.000 metres quadrats. Aquí podem trobar productes de segona mà, antiguitats, llibres, música, roba, però també productes nous d'ocasió a molt bon preu. Muntanyes d'articles per poder triar. Això sí, s'ha de remenar. Aquí fins i tot pots trobar un vestit de núvia. Què? Algú es vol casar amb mi? Sí, jo. Això sí que és tornar a temps passat i recordar la teva infantesa. També podem trobar una infinitat de productes nous d'ocasió i al millor preu. Bé, Òscar, explica'ns, què és el que tens tu a la teva paradeta? Bueno, doncs avui hem agafat una mica de tot, tenim veles, flors... Molt bé, o sigui que no saps mai el que vendràs cada dia. El mercat es fa dilluns, dimecres, divendres i dissabte, de 9 a 5 de la tarda. I tots els dies, menys dissabte, hi ha la subhasta. Com funciona la subhasta? Doncs bé, cada dia els comerciants venen a primera hora del matí, a les 6, i compren els productes que vendran durant tot el dia. Així que cada dia venen coses diferents. Aquí estan treballant cada dia sobre 3.000 persones, a part dels serveis. Vostè avui per què ha vingut aquí als Encants? Què ha vingut a buscar? He venido a buscar disquets. ¿Disquets? Sí, CDs y esto. Y de paso le compré una bamba a la mujer. Ah, muy bien, pero ¿por qué ha venido a los Encants? ¿Porque es más económico que...? Porque siempre vengo, ¿no? Los viernes casi siempre vengo a darme una vuelta por aquí porque me gusta verlos. Es un ritual ya. Sí, un ritual de muchos años. ¿Tú de dónde eres? De Marruecos. ¿Y de dónde sacas todo esto? No, yo lo compré a subastar para vender a la gente. ¿Esto qué es? Una lámpara, este es. ¿Una lámpara? Sí, para una lámpara, para completar com este és. I vostè en aquesta parada què és el que ven? De todo lo que encuentro. Porta 30 anys aquí i què? Ha venut moltes coses durant aquests 30 anys? Una marca chatarra que por eso no tengo ni un duro. Quin preu mig tenen aquestes coses? Hay de muchos precios. I això, per exemple? Eso se vale sobre 10, 12... Mira, aquí veiem una carbassa que no sé per què és. Sí, però això es menja. Hi ha moltes coses que ja no ens serveixen, però potser trobem coses que ens poden ser d'utilitat o per decorar la casa. Aquestes ulleres no són graduades. Són graduades. Són graduades i valen 1 euro. No, valen 3 euros. 3 euros? Bueno, i graduades. I graduades. Quin tipus de teles compres aquí? Doncs mira, avui n'he comprat diverses. Ah, sí? Per fer jerseis, jo m'entretinc. Això que porto, Sí? ho he fet jo. Olé! Amb proves d'aquí. A vostès què els hi sembla el Mercat dels Encants? Pues tiene muy buena fama. Bueno, les veo muy enamorados, ¿no? De toda la vida aquí, cogidos de la mano. 6 anys només. 6 anys, només. No, yo no vine buscando nada. Ah, no, viene a pasar la tarde. A ver. A entretenerme. ¿Y cómo va las ventas? Pues muy mal, cada vez va peor, ¿eh? Ui, no, home, no. Què t'has comprat? Bueno, calçotets, una camiseta, un carregador de mòbil. A tu t'agrada aquest mercat? ¿Qué es lo que buscas aquí en este mercado? Coses. I podem trobar gent amb totes les edats. Sempre ve a buscar llibres o...? No, és que jo em dedico al comerç de llibres per internet. Els llibres, a quin preu estan a les pàgines d'internet? Llibres antics? Varien molt. El deixem aquí remenant i em si troba el llibre fantàstic per posar-lo a nivell. No, és difícil que es trobi. Què està buscant aquí al Mercat dels Encants? Hi ha molta gent que no vol que l'entrevistem, però hi ha molts robatoris o...? Roben més al Corte Inglés i a l'H&M i qualsevol puesto d'aquests. D'aquí no pots marxar sense haver-te firat amb alguna cosa.
sabeu, no us el podeu perdre, el Mercat dels Encants Vells de Barcelona. Aquí passareu una bona estona remenant i trobareu objectes que ni tan sols us podeu imaginar, i molts els podeu reaprofitar. Veniu a descobrir l'encant de les coses antigues. Us espero al pròxim mercat.